Solidari, volontari, sedentària, adversari, milionària, fans del Fari, llegendària, José Mari, tot el barri. Necessitem oli, conserves, net. Per això demanem oli, conserves, net. Posa el teu granet, oli, conserves, net. Demanem oli, conserves, net. A ritme de trap, així és com el Banc dels Aliments convida tothom a sumar-se aquest cap de setmana a una nova edició del Gran Recapte, un dels esdeveniments solidaris més importants del país i al qual també es suma la Garrotxa el proper dissabte amb la jornada central. Tots els detalls els comentarem avui a la finestra amb la regidora de Cooperació i Acció Social de l'Ajuntament d'Olot, Imma Muñoz. Què tal? Benvinguda. Hola. I també com a president de Càritas Garrotxa, una de les entitats que hi col·laboren, Carles Oller. Hola, Carles. Què tal? Hola. Aquesta que acabem de veure és la campanya que ha llançat per aquests dies el Banc dels Aliments, però aquí a la comarca són diverses les entitats que treballen perquè el Gran Recapte sigui un èxit. Quines són? Exacte. Són diverses les entitats que hi col·laboren. Són el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, Càritas Garrotxa, Creu Roja d'Olot, els ajuntaments de la comarca en general i diverses entitats que també hi participen. De fet, aquí ho acabem de veure també en el vídeo, hi ha una paraula clau que és la de voluntaris. Quants se'n necessiten encara? Bé, de voluntaris, com a mínim, per poder desenvolupar l'estructura tal com està pensada en aquesta nostra comarca, necessitaríem 100 de llargs. El que passa que en aquest moment estem mancats encara d'un 15-20 que ens podrien anar molt bé per acabar de tenir doncs, la disponibilitat suficient per atendre els supermercats més grossos, tenint en compte que els supermercats més petits i les botiguetes aquest any s'ha acordat que siguin els mateixos propietaris qui facin aquesta tasca de contacte amb el client, amb el comprador i oferir-los la possibilitat de col·laborar-hi. Quants supermercats i establiments hi tenim participant en aquesta... Tenim 9 grans superfícies, 9 supermercats, més el comerç més petit. Important destacar que les persones que s'apunten com a voluntaris no han de dedicar forçosament tota la jornada a participar al Gran Recapte, sinó que destacar aquesta flexibilitat, no? Com s'organitza la feina de les persones voluntàries? Bé, d'entrada dir que prèviament s'han d'haver inscrit per poder distribuir les persones equitativament. Per tant, hi ha una adreça en la pàgina web del Banc d'Aliments, llavors ja hi ha una pestanya que diu doncs, Festa Voluntari, i a partir d'aquí aquesta informació ja la rep el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, que és qui coordina aquesta tasca, i llavors ja dintre dels supermercats més grossos que dèiem, doncs redistribueixen les persones. Això només són unes hores al dia, són torns rotatoris, vull dir que no és les persones voluntàries no hipotequen tot el cap de setmana, ni molt menys, ni tot el dissabte, ni molt menys, senzillament un parell d'horetes, que és una tasca que, sumant-ho tot, és molt rendible, diguem-ho així. De fet, digues. M'agradaria afegir que ha dit que falten uns 15-20 persones voluntàries, i que sobretot és la franja de l'última hora del dissabte. En aquest moment. Sí. És, en aquest moment és el que tenim més mancat. Sí, a la tarda de la jornada central, que no ho hem dit, és el dia 23 de novembre, tot i que el Gran Recapte comença el dia 16, aquest dissabte dia 16, fins al dia 8 de desembre, i també remarcar que durant tot l'any es poden fer aportacions al centre de distribució d'aliments que està a l'Avinguda de Girona número 31 i es poden portar tots els productes durant tot l'any. Però la jornada central és el 23 i on ens falten més voluntaris per 3 hores, em sembla que és, entre 3 i 4 hores, és l'última hora del dissabte. En algunes superfícies. Per això a la web, com bé ha dit en Carles, del Banc d'Aliments es poden inscriure. Molt bé. També m'agradaria afegir que tenim voluntaris als supermercats, els 9 supermercats que hem dit, tenim voluntaris al centre de distribució d'aliments i tenim voluntaris transportistes, que també... En aquest sentit que dèiem de que hi ha diferents tasques a desenvolupar, no, Carles? Perquè la feina, podríem dir, no s'acaba amb la jornada central d'aquest dissabte. No, evidentment, o sigui, la jornada central és aquest moviment general, diguéssim, d'inquietud transversal de la ciutadania.
es fa un gran paper, que és sensibilitzar, convidar la gent a participar, això és una cosa. Segon, es recullen els productes que es donen, es compten, i llavors es traslladen, es transporten al centre de distribució d'aliments, que hi ha uns altres voluntaris, com ha dit l'Imma, que els acaben de classificar i els col·loquen, i els classifiquen de manera que tinguin en compte les seves característiques, òbviament, després també les caducitats, etc. No? Per tant, vol dir que aquesta és una feina que dura molt, i és una part és molt anònima, perquè, diguéssim, la part visible sembla que sigui de cara a la ciutadania, diguéssim, la primera impressió de contacte, però llavors hi ha tota una feina del dia a dia. Hi ha, per exemple, en el centre de distribució d'aliments, a part d'aquesta jornada que hi ha 30 o 40 voluntaris, sí, més activitat viva, frenètica, perquè els productes arriben així, doncs, en grans palets i s'han de col·locar de seguida, doncs hi ha 30 voluntaris que tot l'any fan una feina, i és insubstituïble. Això impagable, també diríem. Una part d'aquests estan, diguéssim, a la part de botiga, que diem, doncs, de contacte amb els usuaris, sí? I una part, doncs, a la part de magatzem, recol·locació del producte a la botiga, control de caducitats, que dèiem abans. Vull dir que hi ha tota una gestió, com qualsevol supermercat petit, casolà, però amb una certa, diguéssim, complicitat. Dèiem que és una tasca important sumar-s'hi com a voluntari, però també donant els productes que es demanen des del Banc dels Aliments, productes de primera necessitat. Quins són aquest any els que es fa especial incidència? Sí, això cada any ho anem repetint, perquè és un missatge que per moltes persones ja ha quallat i ja ho entenen perfectament, altres vegades no ho respecten del tot. Nosaltres no ens hi enfadem, evidentment, totes les donacions són benvingudes i ho acceptem tot. Però és cert que tenim una necessitat d'una tipologia de productes. Per què? Doncs perquè, per exemple, abans ho esmentàvem en una conversa fora de línia, per exemple, aquesta setmana ens han arribat 21 palets de la Unió Europea de llet. Vol dir que tenim un proveïment de llet per uns mesos suficients. Doncs, si arriba més llet, en donarem més, evidentment, no ho farem pas malbé. Però, per altra banda, tenim mancances d'altres productes. No? Llavors, normalment el que hem de comprar i que no ens arriba, doncs, si la ciutadania s'hi pot implicar ja donant específicament aquest producte, abarateix costos, racionalitza les caducitats, també fa que l'atenció a les persones usuàries sigui més digna i més transparent. No? Per exemple, si em permets, si podem citar alguns dels productes. I tant. Sí? Doncs, mira, per exemple, detergent de rentar roba, si pot ser de 2 litres, que és la mesura estàndard que repartim. Detergent de rentar plats, gel de dutxa, bolquers, productes d'higiene femenina. Això per la part de neteja. Per la part de producte d'alimentació, bàsicament, en aquest moment, ens cal sardina en conserva, cacau, oli d'oliva o de girassol, cafè soluble, cereals per esmorzar normalment, xocolata. Aquests serien els productes que la gent que vulgui col·laborar amb el Gran Recapte ha d'afegir a la seva llista de la compra específicament aquest dissabte. Destacar, Carles, que no són només productes alimentaris, el Exactament. Que es demana, i aquesta altra branca també. Mm. Perquè la cistella bàsica, per voluntat també del Consorci d'Acció Social, d'aquí que implica també la decisió dels ajuntaments, és molt més completa que potser en altres bancs d'aliments que hi ha arreu del territori. En el nostre centre de distribució d'aliments ja incorpora aquest tipus de productes, per exemple, bolquers. Doncs això és un producte relativament car, és un producte que s'ha de comprar, normalment, però és voluntat política de dir que les persones usuàries, si tenen necessitat d'aquest producte, se'ls ha de proporcionar. Hem parlat sobretot de la jornada central del Gran Recapte a Olot, recordem, dissabte 23 de novembre. Els municipis, per això, de la resta de la comarca també s'hi sumen. De quina manera? Doncs s'hi sumen de la mateixa manera, doncs, a partir del dissabte i fins al dia 8 poden anar recaptant, i després ho aporten. Són gairebé tots els que s'hi afegeixen cada any. Gairebé tots els. Ara per ara, dels 21 municipis en tenim confirmats 17, però segurament la resta també s'hi afegiran d'una manera o una altra
amb aportacions vàries. Sempre, Carles, ens fixem en les xifres de recollida, les tones, el número de productes, en aquest cas era la unitat de mesura. L'any passat hi va haver un descens sensible dels productes. Quin sostre o quin objectiu us marqueu aquest any, a més de remuntar en aquesta recollida i que més gent sigui sensible al gran recapte? Mira, l'objectiu bàsic és recuperar la preocupació per la solidaritat, diguéssim. Que no diguem que l'hagin perduda, eh? Senzillament que potser s'ha minusvalorat perquè doncs, hem passat d'una sensació d'una crisi molt punyent i una hipersensibilitat de tothom a una sensació de que ho hem reconvertit i que sortosament és en part, sobretot per un segment de la població, però que cal encara un esforç complementari d'implicació de la ciutadania en tots els nivells de solidaritat. Aquest és un dels aspectes de compromís, que pot ser doncs, aportant aliments, pot ser aportant temps com a voluntari, pot ser aportant diners, amb el número de compte aquest que tenim específicament donat, o amb altres mitjans, aportant saviesa, aportant possibilitats de desenvolupar projectes que siguin també reverteixin en el món de la solidaritat. Aquest és un dels possibles llocs i espais de col·laboració, com diem, centre de distribució d'aliments, diguem gran recapte, diguem tot aquest entorn. I llavors és obvi que hi ha una realitat encara a la comarca que a vegades no se n'és prou conscient, tot i que les persones que estem en primera línia en aquest món del món social, doncs sabem que hi ha una població mancada i necessitada i que li hem de fer costat. Pensa que en aquest moment tenim 700 i escaig famílies, 796 famílies. Són les que rebran els productes que recullin pel gran recapte majoritàriament. Són moltes, i són 80 més que l'any anterior. I tu feies esment de les quantitats recollides. Certament l'any passat hi va haver una davallada. Nosaltres la valoració que vam fer l'any passat l'atribuíem a aquesta també baixada del sentiment d'aquest hipersensibilitat que havíem tingut tots de cares en el context de crisi. Però que continua sent necessària l'aportació, això és una obvietat. L'any passat es van recollir 25.000 unitats, però és que l'any anterior s'havien recollit 40.000, gairebé la meitat de davallada. També va ser repercutida en el tema de voluntaris, que va davallar. Per tant, una mica l'objectiu que ens protegim, que ens proposem en aquesta difusió a partir dels mitjans de comunicació és recuperem aquell sentiment de dir siguem-hi tots, perquè si no tenim una assignatura pendent en el nostre entorn que, doncs, que hi ha persones que pateixen i els hi hem de donar resposta. Molt bé, Carla, i me digues. M'agradaria poder afegir que enguany hi ha novetats i és que a la plaça Mercat, el mercat setmanal i la Fira Orígens, que de fet coincideix amb la jornada central, així com alguns instituts com són el Montse Copa, Petit Plançó i l'Escola Pia, participen enguany i com que es veurà un número de compte... Sí, posem el número de compte. També hi ha possibilitat de fer donacions sí, online? Sí, tant a la plaça com al mercat setmanal, com a la Fira Orígens, hi haurà rètols informatius amb el número de compte per poder fer aportacions. Degut a que els aliments frescos no es poden aportar. Per tant, ells, d'alguna manera, volen contribuir a que es pugui fer d'alguna manera comprar aliment fresc. Molt bé, doncs veiem que són moltes les maneres de sumar-se en aquest gran recapte per ajudar les 700 famílies d'aquí a la comarca que ho necessiten. Imma Muñoz, Carles Oller, gràcies per venir avui a la finestra a parlar-ne i esperem poder registrar i parlar d'un nou èxit del gran recapte d'aliments. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.